Si us sembla, anem a començar. Han passat els 7 minuts de cortesia. Si els sembla, doncs... Com sempre, aquesta sala que és una mica... Bé, doncs, bon vespre a tothom. Senyora Maria Juliol, viuda de Francesc Alsius, senyor Juli Fernández, alcalde de la vila de Palafrugell, i regidors d'aquesta diada, sou sempre presents en aquesta sala, el senyor Jordi Pujol Tufan, que entre altres coses sabem que és corrector, era corrector de Josep Pla i pare del senyor Adrià Pujol, que serà avui el que ens farà doncs, la xerrada, que és escriptor, que és antropòleg, si a vegades diem que és una mica el mateix, que és professor de l'Escola Elisava i que, a més és, tenim goig de poder dir, que és exalumne de l'Institut Frederic Martí. I un agraïment també a tots els que col·laboreu any rere any amb el premi. Des dels professors, n'hi ha uns quants aquest any, n'hi ha bastants. Alguns d'ells ens han ajudat molt a muntar l'acte. La secretària del jurat, la senyora Fina Guillén, la senyora Anna Aguiló, que és gerent de la Fundació Pla i membre també del jurat, l'Escola de Música de Palafrugell per el tancament de l'acte, el marc musical, tots els membres del jurat, que aquest any a més inclou un professor de l'Institut Baix Empordà, l'Escola de Música de Palafrugell, ja he dit, perdó, m'equivoco, i de tota manera també hem de parlar de l'AMPA de l'Institut, Frederic Martí Carreres, de la revista de Palafrugell i sobretot, dels alumnes del municipi d'arreu que han participat en el concurs literari, però també els que han participat en el concurs de fotografia matemàtica i els que han participat en un món de lectors, que sense cap mena de dubte tots són el nostre futur. Nosaltres habitualment ens fem el sort, sobretot des d'ahir, hem de dir, perquè ahir vàrem poder assistir al quart fòrum de treball de recerca i jo francament no havia vist tant talent en la mateixa sala com la que vaig veure ahir d'alumnes de segon de batxillerat a la Gorga de Palamós. No se sent. Ara? Sí? Intentaré apropar-me una mica més. Aleshores, quan sentim doncs, que algú mal parla de la joventut, doncs nosaltres acostumem a ser molt sords. Perquè si tinguessin raó, els que així ho fan, el premi no hauria gaudit de tan bona salut aquests 40 anys. I també per això volem, a banda de tot, agrair a tots els que avui ompliu la sala d'aquesta aula magna de l'Institut Frederic Martí. Alguns de vosaltres heu estat fidels cada any a aquest esdeveniment. Anem a començar, doncs, el 40è lliurament de premis Josep Pla i Francesc Alsius de l'Institut Frederic Martí Carreres. I volem recordar, i volem fer-ho tot recordant, que l'any passat, una vegada acabat l'acte, el ponent, el senyor Gregorio Luri, carinyosament, això sí, però em va renyar. Em va renyar perquè en la presentació del premi no havia dit prou alt la importància que un concurs literari té en un centre de secundària, en el qual, com a tots els centres, el nostre dia a dia és atendre la immediatesa dels problemes que sorgeixen constantment, el que diem en l'argot instituès apagar focs. Doncs que un concurs com aquest arribi avui als 40 anys, també aprofito per dir que som a punt dels 50 anys del naixement de l'Institut, l'Institut farà 50 anys el curs 2018-2019, doncs potser sí que té raó el senyor Luri que no cal ser tan humil davant de fites com aquesta. Per posar un altre exemple, un any que també ens va acompanyar el director dels serveis territorials, el senyor Albert Bayot, també ens va felicitar pel fet que un divendres al vespre, després d'una setmana llarga, sobretot ara que ja toca planificar el curs vinent, a banda de seguir tirant endavant l'actual, doncs que un divendres al vespre ens trobéssim celebrant aquest premi
un premi, hem de dir, molt mimat per totes les direccions que s'han succeït a l'Institut Frederic Martí, la Montse ho pot corroborar. Ell, el senyor Bellot, ho va trobar doncs, motiu d'enhorabona. I de fet, no som els únics que gaudim fent actes com aquest. Ara fa 8 dies assistíem al lliurament de premis de Medi Ambient a l'Institut Baix Empordà, un altre premi, en aquest cas relacionat amb el medi ambient. I això, que sovint dels centres educatius transcendeixen els problemes, en canvi, de les ocasions que ens fan gaudir, no se n'acostuma a saber res. Per tant, enguany volem presumir, perquè un dia com avui vesteix l'Institut i li dona moments de solemnitat, també d'emoció a flor de pell. Podem recordar fa un parell d'anys la Montserrat Abelló recitant els seus poemes, i també a vegades d'hilaritat. En fi, és un esdeveniment que, repeteixo, fa Institut. D'altra banda, si ens permeten doncs, fer una incursió per la nostàlgia, de fet ja toca, perquè ens estem apropant als 50 anys de vida, doncs volem fer esment del fet que en converses amb exalumnes que ja han entrat al món laboral, ens comenten, o ens han comentat, que tenen il·lusió per compartir amb els actuals alumnes la seva experiència professional i el seu record de l'Institut. Més d'una vegada també hem sentit el senyor Juli Fernández, alcalde de la vila, de la taula, que era entranyable tornar al seu institut. De fet, avui és la segona vegada que hi ve. Ja ha vingut una altra vegada al dematí a parlar amb els estudiants de quart d'ESO, explicar com funcionava l'Ajuntament. I també anys enrere recordo el senyor Sabrià, que va tancar l'acte, doncs, que va dir exactament el mateix. I jo també he de confessar que el primer any que em vaig seure en aquesta taula com a directora em va enorgullir d'allò més recordar els meus dies d'alumne i participant també en el premi que avui ens reuneix. I podríem resseguir l'experiència de tants altres exalumnes, però avui en tenim una entre nosaltres, el qual no solament és exalumne de l'Institut, sinó que a més, com hem dit, és escriptor i és fill del corrector de Pla. He llegit una anècdota que diu que el primer diuen que era el senyor Verdagí, però que sense ànim d'ofendre ningú, no sabia que Palafrugell diem Rostell, Funell i Junell. I esclar, jo crec que el primer corrector ha de ser una persona que sàpiga doncs, que a Palafrugell ho diem d'aquesta manera. I a l'Adrià Pujol, com a tots nosaltres, l'uneix al centre, l'unirà al centre, o l'uneix, més ben dit, allò que avui se'n diu amb sentiment de pertinença a algun lloc, i que nosaltres preferim anomenar entranyable record d'un temps que ens fa ser i sentir que vam pertany o que pertanyem en un espai del món. I el que entre nosaltres en diem allò d'haver anat a l'Institut. Tu vas anar a l'Institut, encara ens demanem entre nosaltres? Doncs sí, l'Adrià Pujol i Greix va ser alumne de l'Institut entre els anys 1988 i 1992. És escriptor, com hem dit, antropòleg, professor de l'Escola Elisava, impulsor de l'Observatori de la Vida Quotidiana i podríem, és autor de llibres d'assaig, de biografies, de ficció, de no tanta ficció, i no volem avorrir tampoc amb un llistat de títols, molt menys avui dia que és tan fàcil de consultar-ho a la mesura. Però sí que volem fer un parell de referències a l'obra de l'Adrià. La primera referència, torno a insistir-hi, és en l'article El fill del corrector, que a mi em va arribar a les mans gràcies a l'Anna Aguiló, article publicat al Procés, revista contracultural, títol que en format doncs, vocatiu o perifràstic, com n'hi vulguin dir, ens desvella de qui és fill doncs, de Jordi Pujol i Cufant, corrector de Pla, com hem dit, però sobretot Jordi Pujol i Cufant, un intel·lectual de cap a peus. I es veu que sí, que els gens hi tenen alguna cosa a veure. No parlarem de naturalisme, eh? Però l'article ja és una festa de lèxic i de girs genuïns, palafrugellencs o no tant, però també ben genuïns. Rospí, llaurà dret, llapissós, collonada, enrabeixinat, a dreta llei, cobriu d'artistes, patracol, nyap de socarrel, desempallegar, faluga com una apel·lació carinyosa, nena petitona. I a l'article també ens dona una pista del seu estil. Ens diu que se li ha prescrit la prosa planiana, passada pel sedàs, decantada, filtrada pel pare, fins a deixar-ne una estructura elemental. En segon lloc, la segona referència que volem fer és per parar-nos un moment a Escafarlata d'Empordà, un altre títol ben declaratiu dels orígens de l'autor, avui que el Baix Empordà i també l'Alt, que són espais ben recurrents entre els escriptors barcelonins. Ara em venen al cap doncs, Pilar Eire, Milena Busquets, Enrique Deriz... En fi, el llibre de l'Adrià
és un festival estilístic. L'Adrià té un estil que no sé si faig bé dient que és eclèctic. Això sí, molt personal. Els seus textos són molt creatius, gairebé molt, massa intel·ligents, a voltes experimentals, incisius i cultes. Hi ha un domini de la tècnica que a mi em deixa bocabadada. Té molt d'ingeni, imaginació, habilitat i humor. A vegades ens podria semblar surrealista, però diríem més aviat que és massa iconoclasta per aixoplugar el seu estil en, sota cap paraigua. L'Adrià és molt procliu a l'experimentació literària, és agosarat, és imaginatiu, és dúctil, i aquests dies, que tant es parla de la distància que hi ha encara a principis del segle XXI entre la norma i l'ús del català, ell és un mestre casant el català normatiu amb el català parlat. Ens preguntem, m'he preguntat, quins són els teus referents literaris i he intentat veure si, bueno, i ara em diré algun a veure si n'endevino algun. Per exemple, Cortázar, Queneau, Boris Vian, Italo Calvino, Salinger, Borges, no sé. També en un moment determinat esmentes que jo no el conec, Michel Leiris, bé, en fi, no sé. Josep Pla. Home, aquest ja l'hem dit en la primera referència. No. En fi, d'això de la seva literatura, de Pla i la dificultat, potser també de la segona part de l'Escafarlata, de Picadura de Barcelona, d'això ens ve a parlar l'Adrià Pujol, que no és pas un barceloní que parli la llengua de l'empordanès, sinó que és un empordanès que viu a Barcelona. De tota manera, no sé si ens dones permís, però a mi m'agradaria llegir un fragment d'aquí que té molt a veure amb l'institut. No diré noms, eh? Sí? Hi ha, en la solapa hi ha, bueno, hi ha un fragment que a mi m'agrada molt, que aquí a la contraportada diu en el llibre transpuen a voltes ressentiment, a voltes nostàlgia, per un país mitificat i per aquella part del riu on ja no nedarà mai més. Deixeu llegir, ja per acabar i per donar, cedir la paraula a l'Adrià, doncs un fragment de l'Escafarlata que ja veureu que és molt idoni per llegir-lo en aquest moment. Puc, no? Sí? Està escrit en un paper. Vull dir que també ho podem dir, no? Ho trobaran. Sí. Bé, Com començar de tort es diu el text i bueno, hi ha una cita del Jaume Marc, doncs, cars amics, cantanets, béns i mals, afigurats a la cara de fortuna. I ara ve el text, que, no té, que a mi m'ha agradat molt, com també, per exemple, m'ha agradat molt, aquesta li els he promès als meus alumnes de literatura, que els hi llegiré, perquè la biografia del Cervantes és escrita per el Don Quixot. És fantàstic, eh? És deliciós. Bé, diu així el text. Quasi ploro. A l'institut m'han fet fora de classe. El primer dia, primera hora, després de la presentació de la directora, que la directora ens ha fet del centre, n'han cantat les excel·lències i la pedagogia. I sense ni adonar-nos-en, plof, ja érem a classe pencant. La mestra, que em foragita, és la de francès, es diu Mariona Vigorra, cosa que m'indueix a pensar que és occitana. Ha estat molt violent, jo feia l'imbècil a la darrera fila, desbordat pels nervis del primer dia, i ella, als 10 minuts de començar, ha mirat la llista per damunt de les ulleres, en veu de flautí ha dit Adrià Pujol, pronunciant la R i la I a la francesa. M'obren un expedient de comportament, de mal comportament, que duc a casa amb una certa por. He fracassat el primer dia d'institut. He començat llaurant de tort. La mare fa veure que se'l mira, però no em diu res. L'endemà sóc un noi aplicat, bulliciós, però molt més intel·ligent. Invento maneres d'agitar el galliner sense que es fixin en mi. I ara que sóc professor, m'adono que no hi ha maneres d'amagar-se en una aula. Sempre veig què fan els taralirots de la darrera fila, però no els faig fora, perquè no vull que s'espavilin gaire. No els escarmento, ans prefereixo que es creguin uns experts en camuflatge i que així vagin perdent interès en la gatada. I a partir d'aquell dia, doncs, el taralirot va ser molt més intel·ligent i va llaurar aparentment dret. Doncs, cedim la paraula a l'Adrià, que és el que hem d'escoltar. Bona, em sentiu?
això demanem que pugin. És que si jo puc parlar fluix i el tècnic de so pot pujar, o això és el màxim que hi ha... Ramon. Bé, no, ja projectaré. Penseu que jo a la universitat de mitjana tinc 120 persones a classe, però veig cares a les darreres files, a les últimes files, de dir, bueno, no m'acabeu de sentir, o sí? Sí? Bé, moltes gràcies per haver-me convidat. Recollint una mica les teves paraules sobre el que és entranyable, bueno, sí, estic emocionat per tres coses. Penseu que des de l'any 92 no posava un peu a l'institut, jo. Des de l'any 92. I això ja m'ha generat una mena d'electricitat quan he entrat, de dir, mare meva, Adrià Pujol, quants anys fa de l'any 92? Ja m'enteneu. La segona cosa que m'emociona una mica més que el fet d'estar a l'institut és que m'hagueu convocat pel 40è aniversari d'aquest concurs literari. Quan jo estava a l'institut mai en vaig tenir notícia, però que de bon grat m'hi hauria presentat, perquè jo amb 15-16 anys ja guanyava algun premi i ja anava fent les meves coses amb els contes. Però en tercer lloc, i de bo, clar, venia a parlar d'en Josep Pla a Palafrugell, davant de gent que s'ho ha llegit tot, o que diuen que s'ho han llegit tot, però especialment davant de l'expert, en Josep Pla, del primer expert del Cosmos, senyor Josep Pla, que a més a més és el meu pare, és emocionant i té el regust, potser m'equivoco, però té el regust del relleu una mica, i això és molta responsabilitat. Perquè, fixeu-vos, no només va ser el corrector, en Jordi, no només el meu pare va ser el corrector d'en Pla, sinó que en sabia tantes coses, de vegades sabia coses que en Pla mateix no sabia, d'ell. I fins a tal punt que recordo, aquesta és l'anècdota familiar, que obrirà una mica la conferència, recordo la teva filla, la meva germana petita, preguntant-te si tu eres en Josep Pla. Això va arribar a passar. Per tant, emoció, gratitud. I honor, perquè no tant per la gent gran que m'escolteu, sinó per aquests petits guetos que veig aquí, un gueto d'estudiants allà, un grupet allà amagat, alguns al final, que és per aquests, per qui realment em sento honorat de parlar avui aquí. Una mica sabent el que em trobaria, entendreu de seguida el títol de la conferència, Josep Pla i la dificultat. Per què? Copio la idea no és meva, copio la idea d'una tesi doctoral d'un amic meu, que és hel·lenista, que es diu Raúl Garriga Said, una tesi que es diu l'hàbit de la dificultat, és a dir, encomanar-se, posar-se les coses difícils expressament per progressar, sigui en el camp que sigui. En aquest cas la tesi parla de la dificultat de traduir Èsquil, sobretot un text que és l'Agamèmnon, que és probablement, diuen els entesos, probablement el text més difícil de traduir de la història. És un text en què s'hi va posar Carla Riba, per dir-ne. Doncs a mi aquesta idea de la dificultat em va venir molt bé per tornar a parlar de Pla, per fer-ho per la Frugell i per fer-ho davant del meu pare, és a dir, per fer-ho en un lloc impossible. Tornar a parlar de Pla aquí i avui i davant de segons qui no tindria gaire sentit, ja s'ha dit tot. Tenim una càtedra aquí al costat de Girona, tenim experts, tenim el corrector, no només el corrector, l'amic, no només l'amic, sinó de vegades alguna cosa més, fixeu-vos què us dic, i toca anècdota abans de començar. Aquesta guerra soterrada entre Verdagí i Pujol té petits rebrots al segle XXI. Jo, creieu-me, no us enganyo, jo he tingut durant 6 anys un petit mas, un tros d'un petit mas llogat a les Gavarres, el veïnat de Rabioses, entre Cruïlles i la Bisbal. Me'l llogava una noia que es diu Anna Verdagí. Després de 5 anys de lloguer, ininterromput, de bones relacions, d'ara et porto llenya, et regalo 3 ous, si et falta alguna cosa, aquesta noia, un dia en un dinar familiar a casa seva, a Cals Verdagí, li van dir que hi havia un ésser dolent a Palafrugell, que és el meu pare, que qüestionava el primer lloc en el rànquing de correctors d'en Pla.
Potser aquesta noia, quina és la neboda segona, em va pujar el lloguer. No és broma, no és broma. Va venir, va dir, buit, és que m'han dit això, clar, no sé què, i em va maquillar, però em va pujar el lloguer. Dit això, porto aquí els apunts. Comencem. Per què l'hàbit de la dificultat? I per què aquest enfocament per enraonar una vegada més de Josep Pla? Bé, un motiu ja l'he dit. Jo el que vull, la gent que hi ha aquí gran, potser no tant perquè ja ho tenim tot pagat, però jo el que vull és que la gent de tan gran entengui que quan més costa una cosa, més possibilitat de reeixir amb aquesta cosa. Les coses fàcils porten a pocs indrets saludables. Però, clar, us ho diu algú que el van fer fora de l'institut el primer dia. Doncs probablement per això en puc parlar. Perquè he estat a l'altre costat, sé que hi ha, no hi ha gran cosa, i en el fons no m'ha anat del tot malament. Soc professor universitari, acabo de cobrar per fer una conferència, en fi. Per un costat això, la dificultat en aquest sentit, i de l'altre, també ho he avançat perquè sobre Pla ja està tot dit. Ara bé, que estigui tot dit no vol dir que no n'hàgim de parlar sempre. No guardem una certa quota de memòria, hem d'actualitzar Pla, hem de fer-lo llegir, donar-lo llegir. Avui dia és molt més difícil llegir Pla que fa 30 anys. Avui dia, després de dues hores a Facebook i tres a Twitter, ja has llegit 15 pàgines, no té de gust llegir res més. Les emissions en digital de Pla són bastant dolentes, tant s'ha de dir, etc. La dificultat. Mireu, faré tres blocs. El primer bloc parlarà de, molt breument, però necessito que sobretot la gent jove entengui el personatge, parlarà molt breument de Josep Pla i la por. El segon bloc parlarà, ara sí, de la dificultat en relació amb l'obra. Les dificultats que Pla troba pel camí. I en tercer lloc, també molt breument, parlaré de la dificultat de llegir-lo avui o de trobar-ne edicions fiables. Parlem de la por. Soc antropòleg. I de vegades, si antropòleg i escriptor sí que són dues coses diferents, perquè de vegades jo em veig obligat a fer papers científics, a indexar-los en revistes, a fer-los en anglès. I com a antropòleg sabem els antropòlegs, els filòsofs també ho saben, que la por és probablement la por, el neguit, l'angoixa, siguin probablement l'oli o el greix amb què funciona la maquinària humana. És a dir, la por ha portat els homes i les dones de la història a actuar d'una manera o d'una altra, però al principi sempre hi havia la por d'alguna cosa. Segons Epicur, ja el coneixeu, no? És aquell grec hedonista que vivia en un jardí ple d'arbres fruiters i mig mal vestit o despullat directament, i que ho veia tot de color blanc, però segons Epicur, les pors principals de la humanitat són quatre, i segons els antropòlegs encara són les mateixes. Són la por dels déus, la por de la mort, la por del destí i la por de la malaltia. S'entén. Qui no pateix o qui no té el neguit de posar-se malalt, de morir quan moren els éssers estimats, de saber on va, de saber què ha de parar el destí, potser la por de Déu s'ha apagat una mica, ja tornarà, aquestes coses van bé, no? I la dificultat d'encarar aquestes pors. Mirem en Pla en relació amb aquestes quatre pors molt breument. Josep Pla i la por de la malaltia. Jo jugo amb avantatge. Jo tinc el meu pare és el disc d'un. No vaig a Google, vaig a en Jordi. Llavors, aquest cop no ho he fet, m'he arriscat, aquest cop no li he preguntat res, però diguem que porto ja un bagatge. Josep Pla i la por de la malaltia. Ho entendreu de seguida. Pla viu una època en què et mors de grip, i ja sabeu a quina obra vaig. En Pla, quan hi ha la passa de grip, la famosa passa de grip del quadern gris, la que l'obre, diguem-ho així, encara que ell la maquilli, la canviï de data i tot això, en Pla veu com els seus amics es moren de grip i corre mort de por, corre mort de por. La manera que té, probablement, de dissimular aquesta por, com a personatge literari, és posar-hi una mica d'ironia o fins i tot penalitzar-la i dir que per causa de la grip han tancat la universitat. Aquesta ironia fatalista, planiana, aquesta cosa de no hi ha res a fer, mirem-nos-ho tot des de molt lluny, molt, molt palafrugellenca, a algú no som així,
amb algú pensem igual però no diem res. Aquí a la Fugia parleu més, aquest fer broma sobre el fatalisme. Josep Pla i la por de la malaltia. Josep Pla i la por dels déus. Aquí entrem en matèria. Si Pla té por de la malaltia, sobretot a l'època on vivia, insisteixo, de Déu no he trobat enlloc, a l'obra completa, un Pla esporuguit pel que podria ser una ira divina o un càstig diví. És més, és el contrari. El Pla no té por de Déu, Pla té por de les persones que creuen. Ja és diferent. I aquí sí que haig de llegir perquè és on es tracta. Pla se n'enriu de les persones però no se n'enriu mai dels déus. I en altres disperses, home, Déu-n'hi-do, hi ha un hermano que està a punt de menjar-se la sopa, però abans prega i s'assigna, s'assenya, però s'assenya amb la cullera de sopa i s'esquitxa. O hi ha un altre senyor molt catòlic, no diu el nom, cosa estranya, hi ha un senyor molt catòlic que es persigna amb la pataca a la mà. És aquí on Pla veu que no hem de témer a Déu, perquè després ho elabora, diu que aquesta gent és perillosa, diu que aquesta gent fa mal. No hem de témer a Déu, sinó que hem de tenir por és la gent que creu massa o que combina actituds que no casen amb creure en Déu. Després diu una altra cosa bastant intel·ligent, en altres disperses, diu que vivim en un racó de món en què, llàstima, però tenim tanta familiaritat amb Déu, el catolicisme ens ha entrat tan a dins i de vegades de manera tan obligada, que això només pot desembocar, diu Pla, en el renec sistemàtic i xavacar. Se sorprenen molts escrits de la quantitat de renecs i de blasfèmies i blastomies i blasmes que es deixen anar quan la boca és mediterrània. I això ell se'n plany, precisament. Quan el que demana, en poques línies, però Pla demana un, com ho deia, un distant respecte a Déu. Que això ja és molt dit en boca de Pla. Després, avancem. Josep Pla i la mort. Abans hem parlat de la malaltia. Josep Pla i la mort. Una altra vegada. Jo no sé, això en Jordi ho sabrà millor, si Pla tenia la mort. Sospito que sí. I sospito que la combatia de la manera més intel·ligent que hi ha, que és vivir. I això també ho deia Epicur. Si som vius, la mort no hi és. Diu Pla, el quadre en vis. Quan les facultats literàries creadores se li enfosquiren, Tolstoi escrivia el diari, que és un document elaborat amb l'obsessió de la presència de la mort. Ell solia, sembla, escriure la nit. Després d'haver anotat el que la jornada li havia donat de si, l'escriptor tancava el seu escrit escrivint la data de l'any demà, seguida de les tres inicials que en rus corresponen a les lletres S, D, B, baixa. O sigui, si demà visc. No seré pas jo, diu Pla, no seré pas jo, després del que acabo d'escriure, qui trobi aquesta obsessió incomprensible. L'únic que dic és que és una obsessió inútil, insuportable i horrible. D'aquí no hauríem de treure que Pla i la mort no és que parlessin gaire. I finalment, Pla i el destí. Crec que és l'única por, ni la malaltia, ni la mort, ni Déu, crec que és l'única por que de veritat el va preocupar. Però per què el destí? El seu? No, el seu no, em va fer de molt grosses i això només ho pot fer un temerari. El de tots nosaltres. Jo crec que aquest destí sí que el preocupava i d'aquí certes cròniques de joventut o d'aquí, per posar només un exemple, els seus articles quan ve de presenciar la marxa sobre Roma, escandalitzat, avisant a la gent d'aquí que no s'uniformin, que no es posen camises tots del mateix color perquè el feixisme és una taca d'oli que s'estén per Europa. Jo crec que aquesta por sí que el va preocupar molt. I fins aquí. A veure si vaig bé de temps. Sí. Parlem del bloc central d'aquesta conferència, que és la dificultat d'en Pla vers la seva obra. Mireu, la primera dificultat que ell es planteja, penseu, us torno a dir, penseu que sóc antropòleg i que els antropòlegs ens sabem detectar, sabem quin és i quin no és, i això no vol dir estudiar antropologia, sinó que sabem qui té la capacitat per entendre, comprendre i traduir la realitat i qui no la té. Doncs la primera dificultat que en Pla s'autoimposa, diria que com a projecte vital per sempre, des de molt, molt, molt jove, és la dificultat de comprendre, d'entendre de què estan fetes les persones,
de quina pasta estem fets. Em placeria que les veritats de les coses, les veritats no són unívoques, no van en un sol sentit. Em placeria que tot el que puja baixa, mai més ben dit. I que per tant, dic una cosa és a dalt, el que és a baix és absurd. O assegurar-ho, o pontificar-ho. El que cal és navegar per la línia del mig, per entendre les coses. Els antropòlegs també ho fem. En pla sabia que comprendre la veritat de les coses, s'amaga darrere de capes i capes d'enganys, d'interessos i de robatoris. També sabia en pla, i aquest és el mètode antropològic per excel·lència, és el mètode comparatiu, és agafa dues coses que s'assemblin o no, compara-les i d'allà en trauràs alguna mena de veritat. I l'altra part del mètode és comença pel més petit, comença pel fenomen local microscòpic, els científics treballen igual, i després podràs explicar una pandèmia, una grip o un càncer, però tu has de començar per la cèl·lula. Em ve al cap, amb aquesta és molt bona, en Jordi em dirà quin llibre està, no me'n recordo, en pla parla d'una trepitjada amb un embalat l'any 1914, comença amb una trepitjada de pagesa, el trepitgen, mentre mira de ballar. Comença així i t'acaba explicant el segle XX. Amb una trepitjada, amb un embalat a cada post, no sé. Això és comprendre les coses. No començar per dalt, sinó començar amb una trepitjada de pagesa de cada post, que aviat és dit, en un embalat de l'any 1914. No és casual l'edat, tampoc. La dificultat de comprendre. En pla seria que les certeses se les emporta el vent. El que avui penseu, el que avui penseu els joves que sou aquí, demà serà d'un altre color, demà passat en serà d'un altre, la gent de 40 ens passa el mateix, la gent de 60 els hi passa el mateix. Les certeses millor no encaparrar-s'hi massa, o no mantenir-les a tort i a dret o a peu i a cavall. Per tant, en pla, en aquesta dificultat de comprendre, no és casual que acabés sent dues coses alhora. Una incòmoda, perquè esclar, algú que avui diu blanc, demà diu negre, llavors defensa una cosa i després una altra, és incòmode, no se sap per on agafar-lo, i alhora algú, precisament per la seva multiplicitat de punts de vista, que tothom s'ha fet sempre. En pla, va bé per tothom, fora d'algun enfadat. Per exemple, la gent de l'Estartit estava enfadada amb en pla perquè en pla no n'havia parlat mai. No sé, us voldria posar un exemple, però que potser no us agradarà. Escolteu, llegint l'obra completa d'en pla, es pot escriure un llibre de lluança del comunisme, si m'agafeu. En tenia per tothom, no era unidireccional. La dificultat de comprendre. Ell, sempre un funambulista a la corda fluixa, no casant-se mai amb res ni ningú. Fruit d'aquesta dificultat, d'aquesta autoimposició de vull entendre el món, ve la segona dificultat, que és la de fer-se entendre un mateix. Primer és comprendre què ens envolta. L'altre és explicar-ho. Dificultat una mica major que la d'entendre les coses al teu voltant. Com que en pla sabia, igual que Benjamin, que les paraules són mentida, que una paraula vol dir moltes coses diferents segons qui l'entona, qui l'escolta, quan es diu, on es diu, etc. Com que sabia que el llenguatge amaga sovint, per no dir sempre, la mentida, això és molt Benjamin, digueu-me si no és agosarat autoimposar-se a escriure. Doncs podria haver dedicat a una altra cosa, i s'hauria estalviat molts problemes, però dedicar a escriure. Segona dificultat. És més, quan ell comença a escriure de veritat, després d'alguns desvaris poètics de joventut, i afegeix un grau en aquesta dificultat, que és que s'autoimposa no només el fet d'escriure, sinó que s'autoimposa un mètode que no abandona mai més. I això és, com a mínim, digne d'un psicòpata. Finalment, algú que decideix, no ho veu, psicòpata en el sentit del diccionari, no de la premsa, psicòpata en el sentit del diccionari. Més dificultats. En aquesta obsessió per comprendre i fer entendre, què va aconseguir? Mireu, en un país on l'enveja és el motor, i això és el pla, ell va aconseguir que tothom l'entengués. Tothom. D'un bàndol, de l'altre,
gent més jove, gent més gran, radicals, conservadors. Els anarquistes perquè no s'atreveixen, però també llegien clar. Vull dir, aquí tampoc hi havia tanta cosa en triar. Tercera dificultat, la dificultat de ficar-se en política. I passo de puntetes. No perquè em falti informació, sinó perquè ho trobo irrellevant. Jo crec que en Pla s'hi va ficar, em va sortir escaldat, crec, i es va dedicar a fer política de veritat, que és lluny de les institucions, tancat al mas. És allò de... Va anar així, no? Va visitar el príncep Joan Carles, bueno, el volien fer anar a Madrid, i ell va dir, escolta, hi ha la mateixa distància de Madrid a Llofriu que de Llofriu a Madrid, que vinguin. Això és política. Per tant, jo aquí passo de puntetes, però és una dificultat que crec que ell va tenir. Una altra dificultat, cenyir-se a un programa literari. Aquí en Jordi i jo podríem discutir fins altes hores, eh? De fet, portem anys discutint això. A veure, s'ha dit que en Pla volia ser novel·lista, o que de fet no ho va aconseguir. Doncs, home, volia ser-ne i ho va aconseguir. M'explico. És un malentès. És un malentès pensar que en Pla va triar el periodisme com a mal menor un cop ja no es veia que no es podia dedicar a ser un escriptor, a ser Proust, a ser el seu estimat Proust, el seu estimat Tolstoi, i que llavors tria el periodisme com una cosa purament crematística. Sí que és veritat que llegint llibres com Cartes a Pere veus un Pla que sempre va escurant, sempre demana diners, però per què abandona la novel·lística i per què no se'l considera un novel·lista? No cal ser gaire audaç, i això us ho haig de llegir, però en Pla té com a mínim 5 novel·les i alguns n'hi posem unes 8 o 9. I aquí ja veig que ara us diria, ostres, en Pla, novel·lista. Home, mireu, molt ràpid. Als 20 anys comença una novel·la, L'home de la cama de fusta, Pelat Joan Pérez, i el publica a la revista Baix Empordà. És la mateixa edat en què tradueix l'Escorniflaire. Algú que tradueix novel·la i que n'escriu, està molt clar que ho ensenya. En aquesta època escriu molts articles de crítica literària, sobre Stendhal, Molière, Dostoyevsky i Tolstoi. Apareixen contes a la revista de Cidellà. Els escriptors, els novel·listes, no només fan novel·les, fan contes, també. No sé, el 1924 es publica una col·lecció dels contistes catalans, Plaiers, segueix traduint i fa una altra novel·la, Berlín Oest. Una altra, ja en portem dues, que no la va acabar, per això. Després, a Coses Vistes hi posa capítols de novel·la. El 1926, a la Llanterna Màgica, també. Durant aquests anys segueix publicant contes, apareix en antologies, i pam, arribem. El pròleg d'Aigua de Mar, Josep Pla diu que volia ser novel·lista. Senzillament. I en portem dues, eh? Tres, si agafem la Llanterna Màgica, més els contes. Quatre, El carrer estret. Cinc, Nocturn de primavera. 6, el campanaret, 7, l'herència, 8, el quadern gris. I això, per què no se'l presenta mai així? Jo crec que el traduirien molt més. Tenim un novel·lista a casa, també tenim un gran periodista, tenim un gran antropòleg, un costumista, el que vulgueu, però és que a més, totes aquestes novel·les i altres, el rellotger de Creixell hi podria entrar, una mica pel darrere, però hi podria entrar, totes i cadascuna d'elles són per estil, tècnica i forma diferents. Això vol dir que tenia ambició literària. El rellotger de Creixell, amb 71 anys el fa. Si fos avui i si fos nord-americà, ens l'empassem com un novel·lista. No? Tenim aquesta mania del periodista que acaba fent llibres, hiperrealista, irònic, sí, d'acord, però aquestes 8-9 novel·les són aquí. La dificultat d'esdevenir novel·lista, en el cas de Pla, no hi és, dominava, en sabia, no va tenir sort. Fa poc he trobat 1927 una revista original on prometen la publicació d'una novel·la de Pla que es dirà Relació de Triangle. Vaig parlar amb en Xavier Pla i es va tornar boig, va dir que això no existeix, és que no sé com una revista, etc. Sí que és veritat que sospito, no sé si és veritat, sospito que abandona d'alguna manera aquesta primera vocació, que després amb 56 anys recupera una mica, l'abandona perquè, esclar, quina és la propera dificultat que li cau a sobre o que ell decideix agafar? Però és un ferro roent, el que ell decideix agafar. Decideix escriure, guardar, salvaguardar la memòria col·lectiva a partir de l'any 39.
Després d'això no crec que hi pugui haver més difícil l'any 39. Decideix guardar la memòria col·lectiva i es converteix en el Josep Pla, que ara sí, tots coneixem. Ràpid, perquè vull arribar a coses que m'interessen també. Clar, no podia faltar aquí, molt breument, la dificultat d'adjectivar. Home, doncs mira, un altre lloc comú, no? Josep Pla i l'adjectiu. L'única diferència entre en Pla i la resta dels mortals, quan adjectivem, és que ell anava a l'ànima de les paraules, no a la música. Els preciosismes en l'adjectivació, sobretot en la gent que imita Pla, que és horrorós, és una cosa... Recordeu com ho fa Pla, no? Són tres articles, dos funcionen igual i el tercer desmunta el primer grup. És una cosa lluminosa. Bé, això només ho fa en Pla. Ho fa en Renard en francès, però aquí ho fa en Pla. Imitar això, on, francament, és una mica... Puc dir cutre? Sí, no? Sí, és una mica cutre. Bueno, Josep Pla i l'adjectivació. Sí, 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 és una autoimposició i pensa molt, parlant dels mots, i sobretot, i això pels que us heu presentat al concurs, els joves que us heu preparat al concurs, ell, escriure vol temps. Escriure vol dir aturar-se cada paraula, veure què vol dir. Abans de mirar el diccionari, després ja el mirarem, però primer, mira, què em suggereix, què vol dir. D'aquí que molts adjectius de Pla, molts, després de Platja d'Aro ja no s'entenen. Perquè alguns els posen els llibres a Barcelona, no els entenen, de Platja d'Aro fins a Perpinyà sí, poder fins a la Provença, però cap avall, des de Sant Joan de Palamós, potser cap avall no s'entén res. Lligada amb aquesta, la dificultat del combat amb la paraula, la prosa planiana és tan bona perquè va a l'ànima de les paraules, una vegada més. No trobareu en Josep Pla ni una paraula mal posada, una mica gràcies al meu pare, però en general ni una paraula mal posada. Això és una feinada. I per superar altres esculls en aquest combat per la llengua, sobretot, i això sí que no és només mestratge de Pla, sinó d'en Jordi, lligar curt o eliminar la xabacaneria, el melindrisme, el ridícul, fer-ho seriosament, per molt que algunes de les coses planianes siguin pura sàtira, però el que hi ha al darrere, l'autor no rigui. En aquest combat amb la paraula també, ser implacable, recordeu que Pla, un elogi de Pla, feia por. En aquest cas recull una observació de Jorge Luis Borges que diu que l'elogi és la pitjor disfressa que pot agafar una crítica. Quan algú diu que ho fas molt bé, fuig, perquè vol dir que t'està dient tot el contrari. D'aquí que Pla, per exemple, renyi tant i tant el seu amic Fages de Climent un cop mort. Li dedica un retrat cruel, molt cruel, però venint de Pla, això és un honor que tenc. El greu hauria estat que ho és. I finalment, la dificultat grossa, aquesta sí, de guardar la intimitat, el caràcter i la moral pròpies. Jo no hi era quan em va conduir per aquí, però hi havia tanta gent fent cua al Mas per fer-se la foto, si fos ara, hi hauria una de selfies amb en Pla que no ens les acabarien. Hi havia tanta cua de barcelonins, estrangers, per estar al costat seu, per dir que el coneixien, per parlar amb ell. Sí, molt bé, però a l'hora de la veritat, posem per cas per Nadal, en aquell Mas no hi havia ningú. Tothom a casa seu podia anar amb en Jordi i quatre més, en Martinell o algú altre. Però aquesta dificultat per dir, home, no m'abandoneu. I alhora, no em tracteu segons el cliché i no estic lloc comú del pagès amb boina. La gent que l'ha conegut en vida, de pagès amb boina en lloc. No? Bé, dificultat, també és fruit d'un malentès, evidentment. En Pla tenia relacions internacionals i la disfressa que tenia només era per sobreviure. Molt bé, segon bloc, i vaig acabant, perquè vull que els premiats també sàpiguen qui són. Molt petit, dins de l'hàbit de la dificultat, deixem en Pla i passem als vius. Tenim dos problemes amb en Pla avui. No només dos, però en tenim dos de grossos. La primera és que, malauradament, és difícil llegir-lo. És difícil. Jo soc professor d'una universitat de prestigi i quan els meus alumnes m'escriuen els exàmens, perquè jo els demano a mà, en català però també en castellà, em desespero. De fet,
Els únics exàmens mínimament correctes a nivell de lèxic, de construccions gramaticals i d'expressió clara d'idees són de l'Empordà, ho sento, són dels gironès, són d'aquí. Ja sé que aquí parlem el millor català del món, eh? però és que és veritat. Vull dir, de veritat, la dificultat avui dia per llegir ple és que no entén ningú perquè ningú parla català. O ningú parla el català que s'havia d'esperar. I no cal, no és una qüestió de lèxic, és una qüestió de claredat mental. No és més claredat mental que el pla, és difícil de trobar literatura. Tot i que alguns creiem, em sembla que aquí ho puc dir, en altres llocs no, que la millor literatura del vin català o surt de gent nascuda aquí, o gent que té la segona residència, com en Vinyol i la Rodoreda, però vull dir, en Ruïda, en Fages, en Pla, i els petits obligats, l'Àngel Ferran... Aquesta gent escrivia molt bé, avui és impossible. Ni jo, que tant diuen que en sé, han dit el pla del segle XXI. No cal anar tant de pressa. En fi, primera dificultat, llegir-lo. I segona, i aquí donaré pas a en Jordi, si vols parlar 5 minuts, 10 minuts, micròfon a la mà. Segona dificultat, com ens ho fem per trobar els textos, els de debò? Perquè la grapa, els correctors, els transcriptors i els mecanògrafs, de tota la gent que ha llepat els textos del pla, t'arriben unes coses que ni s'entenen. Us poso un últim exemple, l'últim llibre d'en Josep Pla, un llibre força car, La vida lenta, llibre de 23 euros, que a més d'un hem comprat, doncs hi ha un moment força interessant en què un tal mossèn Carreras fa el pregó de les festes de primavera de l'any 64, l'any 63, primer any que es fa. Dius, mossèn Carreras? Qui és mossèn Carreras? No existeix. Era Narciso de Carreras, el falangista de l'Arisbal. Clar, si encara avui, a llibres nous fets per una càtedra, encara avui, hi ha aquestes coses... El meu pare s'ho ha citat 6 vegades, 3 no és ell. Clar, em vaig enfadar, diu, hem anat a Can Jordi Pujol, que té unes litografies a casa seva d'Olot. I jo dic, tu tens una casa d'Olot. I m'ho havies amagat, clar, és que arriba un punt. Clar, no és ell. I a les notes, a la llista de noms, Jordi Pujol i Cofan, 6 aparicions. No, són 3. Exacte. Per acabar, abans que parli en Jordi. Jovent, poseu-vos-ho difícil. Poseu-vos-ho difícil. I a més, penseu que... Home, en Pla en té per tots els gustos. Si us agrada... Home, sí, no, i romanticisme també n'hi trobaríeu. Però si us agrada la novel·la d'aventures, doncs agafeu el contraband. Si us agrada la violència i el gore, doncs home, el moment aquell que s'emborratxa cada pedrosa i violenta una nena de 12 anys, no està malament. Si us agrada el thriller, el rellotger de creixells més un. Si us agrada... Ho va tocar tot, va tocar totes les pedres mestres, les van llistar totes. Per tant, jo crec que llarga vida. I ara no sé si has de parlar tu, Júlia, o si vols dir algun apunt. No, no. No, sí. No cal. No vol. No, no cal. Bé, gràcies a tothom i tinc curiositat per saber bueno, que ets guanyadors i tota aquesta gent que m'ha dit. Encara que no, que diu que no es poden fer elogis, que a vegades es poden entendre a la inversa, doncs estic segura que tots, sobretot els estudiants que heu vingut, que hem après, doncs, jo per exemple, aquesta vessant, diguéssim, no vessant, el anteposar el novel·lista per davant del periodista, doncs és una visió que m'assembla molt interessant i en el meu cas, doncs, per mi és molt bé. Es fa por. I bé, doncs, d'altra banda, el tema, doncs, hi ha hagut aquesta frase tan bonica, no? Que el pla en l'adjectivació anava a l'ànima de les paraules, no a la música, que
després podrem parlar amb els alumnes de classe, veure exactament cap on van les coses. Bé, jo penso que sí que tenim, no?, un motiu d'elogi i, per tant, sobretot d'agraïment perquè hagis volgut venir, ens hagis volgut explicar coses tan interessants. He vist cares que s'ho estaven passant, però molt, molt bé, senyor Mora, per exemple, veia la cara des d'aquí, ho veia que s'ho estava passant molt bé. Bé, gràcies, doncs, de veritat. I si us sembla, doncs ara sí, iríem passant. El lliurament, enguany farem el lliurament dels premis que ja s'han anat donant en aquest, bueno, que s'han anat celebrant en aquest institut. Doncs hem decidit que faríem, ho farem amb la màxima rapidesa possible, però irem donant aquests premis. Abans del Premi Pla i Francesc Alsius, passarem a la lectura de l'acte dels Premis de Fotografia Matemàtica. La lectura de l'acte la farà el professor de la casa de matemàtiques, que es diu Vicenç Cara, que ara mateix iniciarà la lectura dels premis. I mentre es van passant els premis, podreu... Sí, Conxita, tancaràs un moment? Podrem veure... Els veieu des de... Sí. Ens hem de moure molt, nosaltres? Sí, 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 està bé, però... Sí, podem... està bé. Però fa tants una mica. No tant, no tant. No tant, no.